Vota a les eleccions de la teva cambra de comerç. Si vols votar en línia, entra al web de la teva cambra i identifica't amb el certificat digital. La convocatòria d'enguany inclou un sistema d'identificació extra via telèfon mòbil. Pots votar des de les 9 del matí del 15 de setembre fins a les 9 del matí del 19 de setembre. Vota per fer un teixit empresarial més fort. Més informació a eleccionscambres.gencat.cat. Ets empresa, ets cambra. Generalitat de Catalunya. Pel progrés social, sempre endavant.